Soc Miquel Franc, el secretari de la plataforma. Ara, a continuació, el senyor Bayarri, que és el portaveu, contestarà a totes les preguntes i farà exposició del per què d'aquesta roda de premsa. Gràcies. Tots sabeu de què va aquesta història. La història és molt senzilla. Un bon dia, una colla de gent, vam pensar que vam estar assabentats de que hi havia la possibilitat d'instal·lar a Tortosa un aparell de com se diu això? Accelerador lineal, que són els aparells que serveixen per a fer radioteràpia i que no s'acabava d'instal·lar, que hi havia una donació de la Fundació Amancio Ortega, que havia fet una donació a diferents hospitals, un dels quals a Tortosa, i que per la raó que fos això no s'acaba de fer efectiu. I mentrestant, els malalts de radioteràpia tenien que anar a fer-se el tractament a l'Hospital Sant Joan de Reus. Vam pensar que teníem que fer alguna cosa de forma espontània, una colla de gent, i vam pensar que la solució era crear una plataforma per a reivindicar el més pront possible la instal·lació d'aquest aparell a Tortosa. En aquest motiu vam fer una assemblea aquí mateix, ara fa el dia 25 de juny, i vam constituir la plataforma deixant clar diverses coses. Primera, que l'únic objectiu que tenia aquesta plataforma era que s'instal·lés l'aparell d'acceleració lineal per a fer radioteràpia el més aviat possible a Tortosa. Que això no volíem entrar en absolut en el debat entre la delegació de Salut de la Generalitat i l'Ajuntament de Tortosa respecte a l'hospital, si era gran o era petit, si se n'havia de fer un de nou o no, si l'accés a l'hospital era bo o no era bo. Tot això era un tema en el qual nosaltres de cap manera volíem entrar, perquè no era el nostre objectiu. El nostre objectiu era exclusivament accelerar el procés d'instal·lació de l'aparell. I el dia que aquest aparell estigui instal·lat aquí, nosaltres ens dissoldrem perquè no tenim cap altra feina més que aquesta. Una vegada constituïts, vam pensar que primer que res teníem que anar a reunir-nos en els dos llocs on aquest tema ens podien informar, que era l'Ajuntament de Tortosa i la delegació del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Vam anar a veure l'alcaldessa de Tortosa i vam anar a veure a la delegada la directora territorial del Departament de Salut. Vam treure, la conclusió que vam treure és que tots dos organismes estaven absolutament decidits a que s'instal·lés l'aparell d'accelerador lineal a Tortosa i que estaven d'acord que s'instal·lés a l'Hospital de Jesús. En matisacions, les matisacions eren que la delegada de Salut va dir que provisionalment, mentrestant no es fes un pavelló d'oncologia a l'Hospital Verge de la Cinta, que es podia instal·lar a l'Hospital de Jesús, i l'alcaldessa de Tortosa va pensar que el lloc on s'havia d'instal·lar era a l'Hospital de Jesús. Nosaltres vam dir que això no podíem entrar en aquest debat, que nosaltres el que volíem era que s'instal·lés ja. I com que tots estaven d'acord en que s'instal·lés ja a l'Hospital de Jesús, el nostre objectiu era que s'instal·lés ja a l'Hospital de Jesús. La delegada de la directora de Sanitat ens va dir que ens concertaria una reunió en els directius de l'Hospital de Sant Joan de Reus, que eren els responsables dels temes d'oncologia a l'Hospital de Tortosa, perquè els temes d'oncologia de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta depenen de l'Hospital Sant Joan de Reus. Les raons de que això és així no les sabem, és així. A diferència d'altres serveis, com per exemple el servei d'urologia, sabeu que a l'Hospital de Jesús hi ha aparells d'això que, com se diu, això que canvien la sang, diàlisis, molt bé, hi ha aparells de diàlisis que depenen de l'Hospital Verge de la Cinta i que estan a l'Hospital de Jesús i que l'hospital de referència per als temes de diàlisis o d'urologia és Bellvitge de Barcelona. En canvi, en temes d'oncologia, l'hospital de referència és Sant Joan de Reus.
no sabem per què, ni tampoc podem entrar en aquest terreny, no ens afecta. Però la realitat és aquesta. Pues va concertar una entrevista en les persones que porten el tema de l'Hospital Sant Joan de Reus, que són el doctor Joan Borràs, que és el director, i el senyor Manel Artigues, que és el responsable de l'àrea relacionada en medicina nuclear del mateix hospital. Van vindre aquí molt amables, vull dir que fins en aquest punt nosaltres no tenim més que dir tot perfecte, perquè cada vegada que hem demanat alguna cosa ens han atès, i no només això, sinó que ens han buscat la manera de que poguessin resoldre els nostres dubtes. Vam vindre aquí, vam estar tenint una reunió i ells ens van explicar com veien les coses. Com veien les coses? Aquí ja comença la discrepància. Ells pensaven que efectivament que l'hospital, que l'aparell s'havia d'instal·lar a l'Hospital de Jesús, però ells pensaven que ens van explicar on estava l'expedient en aquest moment. Van dir que l'expedient en aquest moment estava al servei d'inspecció tècnic del Departament d'Indústria i Energia de la Generalitat, és a dir, que ja no estava a Salut, de Salut l'havien passat, perquè aquest organisme és un organisme que té que avaluar qualsevol proposta que es faci d'instal·lació que tingui elements nuclears, que tingui alguna... És un servei d'inspecció de la qualitat de la instal·lació i tal, que estava en mans d'aquest organisme. Des del dia 3. Des del dia 3, molt bé. A veure, feia temps que aquest informe estava fet, però pel que sigui no s'havia enviat a l'organisme este d'Indústria i Energia. Nosaltres hem averiguat que ja feia temps que aquest informe estava realitzat, però pel que sigui, per temps o per la complicació que sigui, estava aquí a Tortosa sense enviar-se. Bé, es va enviar i aquestes persones, el doctor Borràs i el senyor Manel Artigues, ens van dir que l'organisme de la Generalitat d'Indústria, al qual s'havia enviat, tardaria 6 mesos en avaluar el seu informe, que era si estava d'acord o no estava d'acord en l'informe que s'havia fet des d'aquí. Des d'aquí ja l'havien fet l'informe per instal·lar aquest aparell. Però calia que aquest organisme tècnic de control avalués i digués que estava d'acord en aquest informe, que tardaria 6 mesos. Això és el que ens van dir. Vam insistir, vam dir que això era molt de temps, que 6 mesos era molt, que no, 6 mesos perquè hi ha pocs tècnics, 6 mesos... Bueno, que després d'este procés, una vegada el Departament d'Indústria de la Generalitat hagués avaluat favorablement aquest expedient, l'enviarien al Consejo Superior d'Energia Nuclear, que depèn del Ministeri d'Energia Tecnològica, no sé què, un d'aquests ministeris nous, a Madrid, i que allà donarien la seva conformitat i que també tardarien 2 mesos o 2 mesos i mig en fer aquest segon informe. Una vegada fet aquest segon informe, l'expedient l'enviarien aquí, conforme estava aprovat tot, i en aquell moment seria quan encarregarien ja l'aparell per a que l'ensemblessin. L'aparell no està ensemblat. L'anècdota que diem, hem de traure l'aparell de l'Almacén, no està cap almacén, aquest aparell no es castigui físicament l'aparell en un almacén allí guardat, està per ensemblar, està a la persona, a l'empresa o a l'entitat que el fabrica, i l'ha d'ensemblar perquè això funciona d'aquesta manera. Llavors donarien ordre, l'ensemblarien, lo portarien aquí i a partir d'aquell moment ja seria la Salut de la Generalitat que entraria en l'última fase, que és adaptar les instal·lacions de Jesús per a aquest nou aparell, perquè l'aparell que hi ha ara és un aparell obsolet, continua funcionant però no està a l'última línia del progrés, per dir-ho d'alguna manera, està damunt d'un espai, d'un búnquer, damunt d'una plataforma, està instal·lat, perfectament instal·lat, però s'ha d'adaptar al nou aparell, que és diferent. Entraríem en aquesta fase de que aquí ja s'hauria d'adaptar l'entorn, el búnquer, per al nou aparell, se portaria el nou aparell, se col·locaria, i llavors hi haurien encara 4 mesos per a el procés d'afinament, de posar-lo en marxa, per dir-ho d'alguna manera. Bé, la conclusió que dia estos tècnics, el doctor Borràs i el doctor Artigues, que és doctor en física, és que això tardaria aproximadament un any, que era la data que dia la delegada de Sanitat des del primer dia,
En el senyor el primer dia ens va dir, això tardarà un any. I va ser quan va dir, no, no, pot ser que tardarà un any. Bé, vale, d'acord, això és el que ens van dir els tècnics. Però vam dir, però nosaltres continuem pensant que això és exagerat de temps, que aquests 6 mesos del principi s'han de poder reduir d'una manera o altra. No pot ser que llavors un dels companys va dir que és que aquest informe l'han de fer a mà, que si com bé els regalarem un portàtil per a que el faci en un ordenador, no? 6 mesos són molt de temps. Vam pensar que estem... I llavors vam decidir fer un seguiment directe sobre el tema. El seguiment directe sobre el tema ha sigut acudir a l'organisme que havia de fer aquest informe a veure això dels 6 mesos, si era veritat o no. Ens han dit, l'organisme del Departament d'Indústria que ha de fer l'avaluació aquesta dels 6 mesos, que això es podia reduir. Que això es podia reduir. Però que no podien començar a treballar. I per què? Perquè havien rebut, efectivament, l'informe que des d'aquí els havien enviat el dia 3, però no havien abonat les taxes. O sigui, este és un organisme, com l'EITV, que són organismes que depenen del govern de la Generalitat, però que funcionen pel sistema de concessió. Per tant, se tenien que abonar unes taxes i que les taxes no s'havien abonat. I llavors, nosaltres, en seguida, hem recorrit a la directora de Sanitat a escoltar què passa en el tema este, que l'informe està, però no poden fer res, és a dir, no 6 mesos, podrien ser 6 anys, perquè fins que no s'abonen les taxes, ells no poden començar a fer l'avaluació. La directora ens ha dit que a veure què ha passat, que se n'enterarà, que parlarà en la gent que va enviar l'informe, que és l'institut, l'organisme que ho ha tramitat, és l'Institut d'Oncologia de la Catalunya Sur, que és aquest organisme del qual depèn el tema d'oncologia de l'Hospital Sant Joan de Reus i per tant, per extensió de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, preguntaríem per què no s'havien abonat les taxes. Avui mateix vos ha enviat un correu i ha dit que ella no ho sabia això, que es preocuparà, que es posarà damunt, però li hem dit, escolta, veus com, li hem dit nosaltres, veus com el nostre paper és necessari? Perquè si nosaltres no haguéssim insistit en fer un seguiment de l'expedient, vés a saber si això s'hagués quedat mort aquí a falta de que algú abone unes taxes. Però el nostre paper està perfectament justificat. Hem fet allò que teníem que fer, que és què passa en l'expedient, el dels 6 mesos. Bueno, la situació actual és, la directora de Sanitat ens ha dit que avui mateix se preocuparà de preguntar a la persona que tenia que haver fet l'abono de les taxes, que és el mateix doctor Artigues, de l'Institut d'Oncologia, que és ell mateix, que li telecorà, que està de vacances, que això és complicat. Nosaltres li hem dit que bueno, tot això està molt bé, però que nosaltres el que volem és que el procés continuï avançant. I gràcies a tots, perquè tots teniu la mateixa disponibilitat que nosaltres. No, nosaltres no volem fer la guerra a ningú, però el que sí que volem és que això funcioni. I perquè ens han dit al Departament d'Indústria i Energia, l'organisme este, que no sé com se diu, el nom, aquest organisme que ha de fer l'avaluació, tenim molta feina, som poca gent, hi ha les vacances d'agost, però que podrien avançar-ho un parell de mesos. Podrien. És a dir, estem a l'incògnita de que ràpidament se paguen les taxes, ràpidament comencen a treballar i podrien avançar-ho, és a dir, que aquests 6 mesos inicials, de moment podrien passar a ser 4. Podrien, en això estem. Una vegada fet això, nosaltres continuarem treballant per a veure si aquests 2 mesos i mig que diuen que una vegada s'envia a Madrid lo tindran remenant 2 mesos i mig per a donar-li la conformitat, doncs també podríem reduir-lo tot el que fos. Llavors actuarem de la mateixa manera que ara, després de donar-li les gràcies a la senyora Mar Lleixà, hem acudit al Departament d'Indústria a veure què passa, llavors acudirem al Ministeri d'Avance Tecnològic a veure què passa. Per a què? Per a que els 2 mesos i mig, a ser possible, pues, que diguin en el que pugui ser. Quin és l'objectiu final? L'objectiu final és que aquest calendari d'un any des de que ha començat el procés, des del dia 3 del mes passat, o de no, des de mes, des del dia 3, sigui un any, pues, que siguin 6 mesos, 7 mesos, 8 mesos, i pensem que això és una
però un plantejament real, que no és allò de dir, mira, es fa volar, no, no es fa volar coloms. Nosaltres som conscients de que això és complicat, però passar de 6 mesos a 4 mesos no es demana al cel, es demana que acceleren un procés.